Trobada de gegants centenaris i històrics espectacular el que hem vist avui als carrers de Barcelona. Moltíssimes gràcies a totes aquestes colles geganteres per participar avui i fer d'aquesta diada una fita excepcional. I tant que sí, per seguir fent tradició, cultura i història de Catalunya. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer compartir amb totes vosaltres aquest matí tan assolellat que hem tingut la sort de que el sol ens acompanya. Moltíssimes gràcies per saber més d'història, per conèixer de prop tota la història i les tradicions d'aquestes colles geganteres. I, Sergio, què tenim? Doncs acabem i ho fem amb la contradansa dels gegants de Barcelona. Moltes gràcies a tothom per participar i llarga vida als gegants. Llarga vida.
Thank you.